els filisteus van mobilitzar les seves tropes. També es van mobilitzar Saül i els israelites. De les files dels filisteus va sortir aleshores un desafiador. Era Goliat. Per què heu sortit a combatre? Jo sóc filisteu, però vosaltres només sou esclaus de Saül. Trieu-vos un home que baixi a lluitar amb mi. Si ell guanya i em mata, serem els vostres vassalls. Però si guanyo jo i el mato, vosaltres sereu vassalls nostres i us haureu de sotmetre. Desafio les tropes d'Israel. Que vingui un dels vostres i lluitarem tots dos. Qui és aquest filisteu per desafiar les tropes del Déu viu? Que ningú no s'acovardeixi per aquest filisteu. Aquest servent teu anirà a lluitar contra ell. David, tu no pots posar-te al davant d'aquest filisteu i lluitar contra ell. Tu encara ets un noi i ell està avesat a combatre des de jove. El Senyor, que m'ha salvat d'ossos i lleons quan guardava el ramat del meu pare, també ens salvarà d'aquest filisteu. Ves, David, i que el Senyor sigui amb tu. Et penses que sóc un gos que vens amb aquest bastó? Vine, que donaré la teva carn als ocellots i als animals ferèstecs. Tu vens contra mi amb l'espasa, la llança i la javelina, però jo vinc contra tu en nom del Senyor de l'univers, el Déu de les tropes d'Israel, que tu has insultat. Avui mateix el Senyor et farà caure a les meves mans. Et mataré i et tallaré el cap. David va ser ungit rei i regnava sobre tot Israel. Governava tot el seu poble segons el dret i la justícia. Va conquerir Jerusalem i va edificar-hi el seu palau. Qui és aquesta dona que s'està banyant? És Betsabé, la muller d'Urias. Feu-la venir, que vull gaudir de la seva companyia. Poseu Urias, el marit de Betsabé, a primera línia, al sector on sigui més fort a la lluita. I retireu-vos perquè quedi sol i el mati. Els enemics, més forts que nosaltres, han fet una sortida a camp obert. Hi ha hagut moltes baixes entre els soldats del rei i el teu servent, Urias, també ha mort. Digueu a Betsabé que el seu marit és mort. Digueu-li també que, passat el dol, es reuneixi amb mi al meu palau, que em casaré amb ella. David, escolta la història que el Senyor m'ha comunicat. En una ciutat hi havia dos homes. L'un era ric i l'altre pobre. El ric tenia molts ramats d'ovelles i de vaques. El pobre no tenia sinó una ovella petita que ell mateix havia comprat i havia criat. L'ovella creixia amb ell i amb els seus fills. Menjava del seu plat, bevia del seu got i dormia als seus braços. La tenia com una filla. Un dia, el ric va rebre a casa seva un home que anava de pas. I com que li dolia de prendre un cap de bestiar dels seus ramats per servir-lo al foraster, va prendre l'ovella del pobre i la va fer servir al qui havia arribat a casa seva. Ho juro per la vida del Senyor. L'home que ha fet això mereix la mort. Pagarà l'ovella 4 vegades, perquè no li ha dolgut gens ni mica això que ha fet. Aquest home ets tu. Això diu el Senyor, Déu d'Israel. T'he donat tot Israel i Judà. I per si tot això fos poc, estic disposat a afegir-hi més i més favors. Per què has menyspreat el Senyor cometent allò que l'ofèn? Has fet matar Urias i has pres per esposa la seva muller, i a ell l'has fet morir amb l'espasa dels enemics. He pecat contra el Senyor. El Senyor passa per el teu pecat. No moriràs. Però amb aquesta acció has menyspreat el Senyor. Per això el fill que t'ha nascut morirà.
Betsabé tindrà encara un altre fill. Li posaràs el nom de Salomó i serà l'estimat del Senyor.